Doncs a l'equip hem arribat de diferents maneres. Per un costat, amb molta il·lusió i amb moltes ganes d'aquest gran repte que tenim. Per un altre, doncs, amb poca gasolina, sobretot perquè tenim mancança de jugadors, no? El Pau fa temps que el tenim lesionat i no l'hem pogut recuperar, el Henry no està disponible i això ens limita molt en la rotació interior, però com he dit a l'inici, doncs amb moltes ganes de tenir aquest gran repte. Un rival extraordinari, no? Han demostrat a la lliga regular ser molt sòlids, un equip que segurament ha jugat un dels millors bàsquets que s'ha vist últimament a la lliga, molt alegre, amb grans anotadors, han pulveritzat el rècord en la línia de 3, un equip que ens posarà en moltes dificultats, però també és cert que és un rival que nosaltres els hem competit els 3 partits que hem jugat durant l'any, un equip que ens coneix molt bé i que nosaltres coneixem bé i que, lògicament, tenen el factor pistes a favor, però confiem en la nostra manera de ser, sabent de la dificultat que tenim, però amb ganes de que comenci. Però crec que Baskonia ha fet una temporada extraordinària i que està mostrant un nivell altíssim. Jo crec que on hem sigut competitius, no? Lògicament, defensivament hem de ser molt sòlids, hem de defensar bé la línia de 3, hem de rebotejar molt bé, no? Jo crec que una de les claus d'aquesta eliminatòria segur també és el rebot, i ser nosaltres, jo crec que intentar tenir la millor versió del joventut. Lògicament, sabem que no ens ho posarà gens fàcil a Baskonia, però aquest és el nostre gran objectiu pel dissabte, no? Ser molt sòlids darrere i aprofitar les nostres virtuts ofensivament. Jo crec que l'Ante no és una sorpresa, jo crec que l'Ante és una institució a la Lliga, no? Jo crec que el seu currículum demostra el que és i el que ha sigut, però per nosaltres és una gran notícia, no? Perquè crec que seguim tenint el millor Ante possible i ens ha ajudat i l'ajudem també a que segueixi mostrant el seu gran nivell, i molt content pel Joel. Sembla que el Joel sigui un veterano, però el Joel només té 22 anys i crec que cada any fa passos més endavant, no? Crec que mostra també la seva il·lusió i la seva ambició de ser millor jugador i alhora amb nosaltres, no? Jo crec que és una gran combinació, no? El joventut i el Joel, i sobretot una gran combinació, no? Un jugador jove i la penya, no? Jo crec que, felicitar-los, crec que és una gran notícia per tots i en especial per ells dos.